El mòdul de documentació és una biblioteca que permet tant a l'empresa com als treballadors tenir tota la documentació laboral disponible en qualsevol moment. Com a empresa, et permet enviar documents a tota la plantilla, a un grup o a un treballador concret. Des de l'apartat de l'administrador, fes clic a la icona Afegir del mòdul de documentació. Assigna un nom i una descripció al document. Indica de quin model es tracta. Selecciona el treballador o grup al qual ho vols enviar i adjunta el document. Una vegada enviat el document, el treballador rebrà un avís a través de mail i app, informant que té un nou document disponible. Per visualitzar-lo, només ha d'entrar al mòdul de documentació del portal, on podrà veure tota la seva documentació laboral i clicar Visualitza. El treballador podrà descarregar-se i imprimir qualsevol dels documents que té al portal.